quan era petita ja li agafaven aquells atacs i aquelles tremolors. És la noia més estranya del poble. Tu val més que te la treguis del cap. La Laia no és per tu. Ni s'hi acosti, que no tindrà més que desgràcies. Aquesta setmana és una salvatge. Vos creieu en encanteris? Per què ho dius? És la Laia. Quan érem petits em feia por i l'odiava i ara no me la puc treure del cap. Ja has perdut la gana. Sí, I vols veure-la sempre i tenir-la sempre a prop. sí. Doncs només pot ser una cosa. Quina? Casa't amb ella. I si no m'estima? Què hi té a veure? Casa't-hi, que deuen beneixer. Que Laia no t'estima. Laia no estima ningú. La Paulina diu que ha nascut ferit de l'espinal. És un càstig de Déu. No puc més. No puc continuar vivint amb ell, no ho puc suportar. Tant de bo un dia pogués marxar de Cinera i no tornar-hi mai més. Pobra Laia.